un any més, ha fet una bona valoració, es pot fer una bona valoració de la festa. Penso que hem tingut una novetat important. Penso que la gent, els joves, han col·laborat molt en la festa i se l'han fet seva. Una festa molt maca, molt del nostre poble, i convidar a tothom, doncs, a que hi participi de cara a l'any que ve. Animar també a la comissió de festes que segueixi organitzant les festes de la mateixa manera que les organitza i que tingui la col·laboració de tot el jovent. Aquest any han començat a ballar els dansaires de l'OM, els petits, i penso que això sí que ens dona ens fa una gran il·lusió, perquè pensem que aquesta dansa tradicional o aquesta forma de ballar que tenen els dansaires de l'OM no es perdrà, i penso que fa una festa molt agradable. La comida de l'any 2010 és... Sara Morera. Sara Morera.